Benvingudes totes i tots a aquesta sessió que hem preparat la coordinadora d'ONGDs i altres moviments solidaris de Lleida sota el títol L'Orient Mitjà en crisi, quins reptes? S'iniciava aquest any 2020, aquesta nova dècada, amb el soroll sempre persistent de tambors de guerra a l'Orient Mitjà, impulsada per dues potències, Estats Units i l'Iran. En aquest cas, Estats Units va assassinar un general iranià que es trobava a l'Iraq i tothom temia que la resposta de l'Iran i dels seus acòlits a la regió provocaria una escalada de violència que difícil, diguem, de saber per on podia anar, no? Els Estats Units, doncs, igual que en les últimes dècades, respondrien amb més violència i es parlava de l'inici de la Tercera Guerra Mundial. Des de la coordinadora d'ONGDs de Lleida vam creure oportú ja en aquell moment que davant l'allau d'informació ens calia posar-hi una mica de llum a la situació sociopolítica de la zona, perquè d'articles d'opinió i informacions de tot tipus no ens en van faltar. Ja sabeu que d'opinòlegs i savis en sorgeixen sota les pedres davant de cada esdeveniment mundial, com ara amb la pandèmia, no? Les organitzacions de drets humans, de cultura de la pau i els moviments socials sabem que l'assassinat del general Qasem Soleimani no era l'inici del conflicte, sinó que el conflicte té unes arrels profundes en la història contemporània de l'Orient Mitjà. Tampoc els seus efectes serien l'inici d'una guerra, perquè des de 2003 hi ha una guerra oberta a la zona, iniciada amb la invasió d'Iraq. I els seus efectes en són l'elevat nombre de persones exiliades, refugiades, en trànsit, en campaments arreu de la Mediterrània, a les nostres fronteres i a les nostres ciutats. És imprescindible apropar-nos al context, als moviments socials i de resposta del Pròxim Orient, per entendre la complexitat del nostre món i tenir una millor capacitat interpretativa del que llegim i del que vivim. Fem aquesta xerrada enmig del context de pandèmia perquè no volem deixar ningú en l'oblit. A l'inici del confinament, a nivell mundial, es va fer ressò la notícia de l'alto al foc en molts dels conflictes armats del planeta, també a Síria i a Turquia. La realitat, però, és una altra. La pandèmia ha servit també per augmentar el patiment a les comunitats, privant-los, per exemple, de l'accés a l'aigua en una situació tan greu, i avui mateix ens hem despertat amb la notícia d'un atac amb camió bomba a Afrin, la ciutat kurda de Síria, que ara està sota control turc, que ha provocat desenes de morts. Es parlava més de 40 morts. Des de la coordinadora obrim aquest espai perquè estem més convençudes que mai que no podem aturar-nos, que necessitem reformular-nos i reconstruir-nos a partir del coneixement de noves fórmules de cooperació entre els pobles, perquè la pandèmia no acaba amb cap conflicte, sinó que les circumstàncies agreugen les ja de per si situacions de vulnerabilitat. I per tant hem de fer-ho de la mà d'aquells que en tenen un millor coneixement. Per això avui hem convidat al Masoud Sharifi Idrias. El Masoud és sociòleg kurd de l'Iran. Ell es va llicenciar en Sociologia i va fer un màster a l'Iran, però va completar els seus estudis de doctorat a l'Escola d'Estudis Avançats en Ciències Socials a París. El Masoud ara fa 5 anys que viu a Catalunya i en fa 3 ja que és professor associat de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Autònoma de Barcelona. També és investigador del CERC Migracions, un grup d'investigació interuniversitari on està treballant en un projecte de recerca. Si l'hem convidat és perquè els seus àmbits d'interès són la sociologia política i les seves recerques s'han centrat fonamentalment en l'àmbit geogràfic de l'Orient Mitjà, però sobretot perquè ha treballat en temes de resistències i mobilitzacions en tota aquesta zona i les relacions d'aquestes amb els conflictes polítics. I també ha treballat en relació a la immigració i el refugi. Ell és un bon coneixedor del poble kurd i de les resistències i la geopolítica de l'Iran, l'Iraq, Turquia i Síria. Té un llarg seguit de publicacions, moltes d'elles en francès i en anglès. Simplement alguns dels títols, alguns dels seus articles són els kurds de l'Orient Mitjà, una minoria nacional transestàtica,
el Kurdistan internacional, els kurds internacionals o les dinàmiques de mobilització identitària en l'espai kurd. Us deixo amb el Masud, dir-vos que podeu fer arribar les vostres preguntes i reflexions al xat i al final de la seva xerrada passarem les preguntes i els comentaris perquè el Masud us els pugui respondre i pugui haver-hi una part més de reflexió i de debat. Gràcies, Masud, per acceptar la nostra proposta de compartir aquest espai virtual que ara és tot teu. Moltes gràcies, Gemma, i us agraeixo molt a la coordinadora d'ONGs de Lleida i a Gemma Casal, que ha fet que sigui possible aquesta trobada avui. No sé si és una trobada, però una xerrada a distància, virtual. Doncs us dic bona tarda a totes i tots. Realment, avui seria molt difícil de resumir tot el que s'hauria de dir d'Orient Mitjà amb un temps limitat, però intento de sintetitzar algunes informacions bàsiques que ens ajudarien a entendre una mica l'evolució i la situació actual de l'Orient Mitjà, sobretot les coses més bàsiques. I després, quan tindrem l'espai de preguntes, doncs podem precisar els punts que us interessen més. Doncs per això, utilitzaré un PowerPoint. A veure. Sí. Esteu veient que el títol que he escollit per aquesta xerrada és l'Orient Mitjà en crisi. Doncs normalment quan parlem de l'Orient Mitjà, la paraula de la crisi és quasi sempre de manera sinònim, no? Amb l'Orient Mitjà. Doncs anirem a veure per què és així i al final ens concentrarem sobre les reptes que hi ha, no? Que fan que aquesta crisi encara tingui un llarg camí per seguir. Tot i que jo m'expresso de manera una mica pessimista, però ja veurem una mica de manera detallada per quines raons estic parlant, no? Amb aquest concepte de la crisi. Doncs la crisi és endèmica, però abans de començar, endèmica a l'Orient Mitjà, però abans de començar a anar, no? amb la presentació que he preparat, doncs m'agradaria insistir sobre uns punts bàsics, no? Doncs quan parlem de l'Orient Mitjà normalment ens recordem la majoria de temps de radicalització, de guerres civils, de violència, d'estats fallits, deficients, autoritaris, no? Són els conceptes que normalment van sempre amb l'Orient Mitjà. Doncs, però és molt important de recordar-se que l'Orient Mitjà, com ja veurem, en si mateix no existeix com un concepte natural. Doncs és una creació, no? Un concepte imposat, no? Des d'una voluntat exterior d'aquesta zona. Doncs no hi ha un sol espai polític fora de la temporalitat. Això és molt important. Doncs és una visió orientalista de vegades, no? Que mira l'Orient Mitjà com un concepte, com una unitat geogràfica homogènia a nivell cultural i polític. Doncs tampoc no hi ha una cultura global de l'Orient Mitjà, tot i que tenim aquesta tendència a resumir, a simplificar l'Orient Mitjà amb la cultura àrab, musulman. Ja veurem, hi ha una diversitat sociològica molt important en aquesta zona, que de vegades oblidem aquesta realitat. Doncs no hi ha una cultura global i atemporal. I després, no podem entendre l'Orient Mitjà només a través del factor d'islam o de la cultura àrab o cultura turca o cultura irània. Doncs necessitem realment entendre aquesta realitat a través de la seva complexitat, amb tota la seva diversitat. Doncs és una zona sociològicament diversa i tot i que els règims polítics normalment tenen les configuracions més o menys que semblen bastant entre ells, hi ha una diferència i després hi ha una evolució. De vegades alguns d'aquests règims polítics, com ja veurem, són
tenen característiques híbrides, no? Alguns que tenen pretensions que són més democràtics que la majoria dels països occidentals. Doncs és a través d'aquestes primeres informacions m'agradaria, no, començar els punts fonamentals que he preparat per explicar l'evolució de l'Orient Mitjà i què fa que avui està vivint en una situació de crisi permanent. Doncs el que faré és fer, no, una mica un repàs molt ràpid de tres fenòmens. De l'aparició del concepte de l'Orient Mitjà, que és, com he dit, que és un concepte, una noció geopolítica que no existeix en si mateix. No? I després parlaré del tema del nacionalisme a l'Orient Mitjà, després parlaré del fonamentalisme islàmic, de l'islam i la modernitat, més que el fonamentalisme islàmic, i després la relació entre els actors estatals i no estatals. Abans de parlar dels reptes de l'actualitat i dels reptes que existeixen avui a l'Orient Mitjà. Doncs, com he dit, l'Orient Mitjà en si mateix, com un concepte, doncs, està molt vinculat a l'arribada dels països europeus, no, en aquesta zona, sobretot a l'oceà Índic, a partir del segle XVI. No? Doncs no vull entrar tant en tota la història, però no oblidem que finalment l'Orient Mitjà en aquesta zona com a concepte no existia. Era l'Àsia occidental, en certa manera. Però per unes necessitats administratives i polítiques de Gran Bretanya, en aquella època, a poc aquest concepte es va crear, es va imposar, no? A tots els territoris que es situaven, de vegades de manera irònica, no? Ho expliquen alguns experts, tots els territoris que es situaven entre l'Egipte i l'Índia, no? A Delhi. Doncs totes aquestes zones administratives formaven part de l'Anglaterra, de Gran Bretanya, i per facilitar la gestió administrativa d'aquesta zona doncs van crear aquest concepte. Els francesos i altres països europeus utilitzaven altres conceptes, però a poc, sobretot després de la Segona Guerra Mundial, el concepte de l'Orient Mitjà es va imposar, no? A l'espai internacional, i els americans, que eren els guanyants d'aquesta guerra, en certa manera, van ajudar molt a popularitzar aquest concepte i a imposar-lo com a concepte dominant. Doncs, a poc, ja comencen en la majoria dels països fins i tot a traduir aquest concepte, no? A Iran utilitzant, no, el concepte de Khawarmiane, és l'Orient Mitjà. Els àrabs, en la llengua àrab, inventen, no, Sharq al-Awsat. No? Doncs tots aquests conceptes són traduccions d'un concepte que s'ha imposat des de l'hegemonia dels països occidentals. No? Doncs, a partir dels anys 90 hi ha un nou concepte que ara està més comú, més a la moda, que parlem de la MENA, no? Orient Mitjà i Àfrica del Nord. Doncs cada vegada s'utilitzen més aquests conceptes. Doncs, tot això per dir que si la nominació d'aquest territori en si mateix és una invenció, podem imaginar tot el nivell de l'artificialitat de les realitats polítiques que existeixen en aquesta zona. En quins sentits? Doncs ja veureu que la majoria dels països que avui coneixem com l'Orient Mitjà van aparèixer després de la desintegració de l'Imperi Otomà, sobretot després de la Primera Guerra Mundial. Doncs la majoria d'aquests països no existien. Doncs el que passa després de la Primera Guerra Mundial, la societat de les nacions decideix de dividir, de controlar aquestes zones exterritoris de l'Imperi Otomà, i a través d'unes noves fórmules de colonialització que a aquella època l'utilitzaven el concepte dels mandats. Doncs, majoritàriament, no, els francesos i britànics i italians, i russos també, en certa manera, i després deixant, no, de participar en aquest projecte, doncs controlen aquests territoris en aquest sentit que creen nous països, i aquests nous països com que no tenen la capacitat d'autogestionar-se i no tenen aquesta possibilitat de crear les estructures de poder i de societat, doncs el que haurien de fer és de viure sota el mandat i el control
dels països occidentals fins que tinguin la capacitat d'autogestionar-se. Una vegada que han arribat a la condició de la independència, podrien tenir la seva independència. Doncs, per a un concepte legal, per la colonialització d'aquesta zona, que ha tingut conseqüències molt nefastes. Doncs això, realment, el meu objectiu avui no és d'explicar l'herència o les conseqüències de la colonialització. Jo em concentraré avui més sobre les dinàmiques internes, les dinàmiques internes de l'Orient Mitjà que finalment fan perdurar el tema de crisi i dels conflictes actuals. Doncs la majoria dels països, dels règims polítics que apareixen després de la Primera Guerra Mundial en aquesta zona, com a Turquia, Iraq, Síria, no? Jordània, doncs Egipte, doncs tots aquests països realment són creacions, no? Són invencions. Doncs aquests països normalment el que fan, bueno, la majoria formen unes noves formes de règims polítics que és molt diferent amb el que estaven acostumats, amb el tema amb els règims de l'Imperi Otomà. En quin sentit? Doncs els nous estats tenien aquestes noves idees modernes de l'estat-nació, no? Una nova nació unificada que tenien les intencions de controlar tota la seva població, la seva jurisdicció, i implementar unes polítiques que la majoria tenien unes tendències molt homogeneitzadores, no? Doncs l'ambició era crear sistemes polítiques sobiranistes que lluitaven per la unitat del país, la independència, la centralització, doncs conceptes que realment, finalment, van crear uns règims polítics que finalment els estats, els seus papers d'aquest règim polític era naturalitzar l'hegemonia d'un grup ètnic o religiós sobre els altres grups grups religiosos i ètnics. Doncs, el que eren minories no estaven en una situació de poder, no tenien accés als recursos de poder, doncs la majoria eren marginalitzades, inferioritzades, exclosos del poder i de recursos. Doncs aquest nou reconeixement ha tingut conseqüències que fins avui mateix està seguint. Doncs, què significa, per resumir? Doncs la majoria de règims polítics que apareixen en exterritoris de l'Imperi Otomà i en la nova Orient Mitjà, doncs tenen unes encarnacions autoritàries, no? Doncs aquestes encarnacions autoritàries, en principi, tenien es converteixen en sistemes polítics que volen combatre qualsevol oposició comunista, islamista, minoritària i garantir, en certa manera, la seva independència contra els poders anticolonials. Això vol dir que tenen dos objectius: controlar al nivell intern tots els actors que estaven dins d'aquests territoris que ells controlaven i també lluitar contra les forces estrangeres. Doncs, en el primer període de la independència, doncs, el nacionalisme i les lluites nacionals, les lluites anticolonialistes, doncs, són les ideologies dominants. Doncs, en aquella època, doncs encara l'islam polític té un paper molt marginal, no? En les lluites anticolonials. Estic parlant dels anys 30, 40, 50 i fins i tot 60. Doncs en aquella època és el nacionalisme que és la ideologia dominant, i aquest nacionalisme està vehiculat sobretot a través de l'exèrcit i dels homes armats, d'una nova generació que són la majoria originari de petites ciutats i pobles que es defineixen contra els poders feudals i aristocrats que fins ara governaven i controlaven els recursos econòmics i polítics d'aquestes zones. Doncs aquests exèrcits i militars, no? Si mireu, només busqueu, no? Les fotos dels líders, no? Dels països de l'Orient Mitjà en aquella època, la majoria són els militars vestits, no? Els líders polítics estan vestits en militar i la majoria, no? Doncs representen aquesta mentalitat, no? Aquesta mentalitat militaritzada de les societats. Doncs, a veure,
Doncs, en aquest nou context, doncs, creant no, totes les aparelles de l'Estat i totes les burocràcies estatals que finalment, a poc, no estan gaire lluny tampoc d'utilitzar la retòrica de la democràcia popular. No? Doncs, a través de retòrica de la democràcia popular, el seu objectiu d'establir els seus règims autoritaris i fan de tant en tant unes eleccions que no tenen gaire sentit i els parlaments i que realment no fan les funcions d'un parlament, però, bueno, doncs, la majoria realment estan vivint una situació una situació de creació de sistemes molt autoritaris que es basen fonamentalment sobre el poder dels militars. No? Doncs qualsevol manifestació de la identitat ètnica, lingüística i cultural i religiosa que no formi part d'aquests grups dominants, doncs s'interpreta com un atac seriós, no? Un atac seriós a la unitat nacional, a la integritat territorial i seguretat nacional, tots aquests conceptes que aquí estem bastant acostumats, no? de sentir-los. No? Doncs creant, no? una important infraestructura militar per fer front als enemics de dins, que són els islamistes, les minories i en certs casos els grups d'esquerra, i militaritzen la societat i legitimen aquesta militarització en nom de la defensa d'una cultura i de la comunitat nacional. Doncs, què significa això? Doncs, malgrat aquesta tendència d'autoritarisme, doncs, no vol dir que no tenim règims polítics diferents. Quan parlem de règims polítics, realment estem parlant de l'estructura del poder i de la ideologia que justifica aquesta estructura del poder. Estem parlant de més enllà dels governs. ¿Vale? Doncs hi ha règims polítics diferents a l'Orient Mitjà. Hi van haver, hi van evolucionar. Doncs la majoria, si volem simplificar d'aquests règims polítics, podem simplificar, hi ha uns que tenien pretensions del socialisme, no? La ideologia del socialisme. A Síria, a Iraq, a Egipte, no? Doncs hi van haver molts governs que s'inspiraven del socialisme. Però aquí, quan parlem del socialisme, cal recordar que aquí no estàvem parlant de la dictadura proletària. No? Doncs aquí realment la seva interpretació d'aquests règims polítics del socialisme era una interpretació molt específic que estava concentrat sobre la centralització del poder, el desenvolupament econòmic i la justícia social. Doncs aquí la idea no era de canviar les relacions de classes, sinó d'anar cap a un desenvolupament econòmic a través de la centralització del poder. ¿Vale? Però tenien la seva filosofia, ells pretenien de seguir el camí del socialisme. També tenim altres règims polítics que segur que coneixeu, no? Doncs són monarquies liberals, no? Que aquestes monarquies, sobretot, no? Doncs, no tenen cap pretensió de defensar la democràcia i fins i tot es situen molt contra tots aquests règims que defensen la idea del socialisme. No? Doncs en aquestes monarquies liberals reivindiquen algun grau de dret diví de governar. Doncs, en certa manera, són els representants d'una divinitat que actualment tenen aquest dret a governar la societat, però aquestes monarquies tenen eines i instruments per gestionar la diversitat, que és molt diferent amb els països centralitzats i amb pretensions socialistes. En el sentit que les monarquies liberals normalment són països que els seus líders es presenten com àrbitres de les diversitats. Doncs, més que d'anar cap a homogeneïtzació cultural d'aquestes societats, ells que volen és dividir la societat i després mostrar-se com l'únic àrbitre d'aquesta diversitat i que sense ells seria difícil d'aguantar aquest sistema. I després tenim les repúbliques islàmiques, no? Que aquí la sobirania en aquests sistemes és una sobirania sola de Déu, doncs la gent sí que pot triar els seus representants, però són els governs que són els últims responsables.
Doncs aquest sistema que és bastant diferent amb les monarquies liberals, aquests règims, doncs tenen un sistema molt més complex, que tot i que hi ha eleccions, no? Tot i que hi ha parlament, per exemple, a Iran, a Sudan, doncs, però aquests parlaments i eleccions són només una façana que finalment l'autoritat principal i la sobirania principal es fa a través de la voluntat de Déu i no de la voluntat del poble. No entro més en detall per no perdre, altres informacions que tinc preparat. Doncs, i després tenim uns aspirants a la democràcia, no? Que sobretot aquí l'exemple d'Israel, no? Que quasi podem dir que l'únic règim democràtic de manera contínua, no? De continuar que pretén la democràcia, però la seva democràcia també estem veient que mostra els seus límits quan es tracta de les poblacions àrabs, no? Sobretot, fins i tot quan mirem les poblacions àrabs que viuen a Israel mateix. Doncs, què estem dient? Que hi ha sistemes autoritaris que apareixen amb l'aparició dels nous estats. Aquests sistemes autoritaris, tot i que tenen règims diferents, però quasi tots aquests models estan molt lluny de representar la idea de la democràcia. No? La idea de democràcia, que normalment ho assimilem aquí molt amb la idea de la modernitat. No? Doncs és el segon tema que volia comentar, no? Abans d'arribar als reptes. No? Doncs el tema de la modernitat i de l'islam, no? Doncs és un tema molt central, realment, és la base de la comprensió de molts conflictes actuals que existeixen. Doncs ho faré de manera molt resumida, tot i que és un tema molt ampli i molt complex. Doncs el que vull explicar és mostrar la centralitat d'aquest conflicte entre la modernitat i l'esperit d'islam. No? Doncs de fa temps que estem preocupats aquí, no? Al món occidental, hi ha un interès creixent de l'opinió pública occidental cap a islam. No? Doncs l'islam normalment s'identifica a la violència, a la irracionalitat, al reaccionisme. No? Doncs és molt difícil, no? d'entrar a explicar aquest fenomen amb tota la seva complexitat sense entrar realment en temes de parcialitat. No? Doncs aquí la meva idea realment no és d'anar a analitzar l'islam i la seva essència, sinó el que m'interessa és la reacció del món musulmà i de les societats musulmanes cap a la modernitat i com això va influir sobre la generació i regeneració d'unes perspectives radicals, no? d'aquesta religió. Doncs, quan parlem de la modernitat, tampoc no tenim, no? Un concepte molt definit. No? Doncs cada època, com diu, no? Olivier Roy, un sociòleg francès, no? Cada període defineix una idea de la modernitat. Però actualment, quan parlem de la modernitat, normalment estem parlant de drets humans, d'igualtat de gènere, de democràcia, de les societats liberals i neoliberals. No? Doncs la modernitat d'avui, que tal com entenem, és això, però que és diferent de la modernitat dels anys 50 i 60. Sense entrar en aquest debat, el que m'interessa és que com la modernitat és difícil de conceptualitzar, també l'islam, no tenim un islam, tenim una varietat d'islam. Segur que heu sentit diverses vegades, no? Quan es fa una declaració d'un grup musulmans atacant altres grups musulmans dient que això no és l'islam. L'islam de veritat és una altra cosa. Doncs això és una veritat, que l'islam no és atemporal, no és una cultura global, té la seva diversitat i nosaltres aquí el que ens interessa és mostrar que, al contrari de les societats europees, on, com diu Marcel Bouchet, no? Doncs han pogut de sortir de la religió sense sortir de la creença, les societats musulmanes no han tingut aquesta evolució. No han tingut aquesta evolució i exactament de vegades han anat al contrari d'aquesta evolució. Hi ha diversos exemples, no? Imagineu quan després de la Revolució Francesa els francesos doncs, van abolir la monarquia i van executar el rei de Louis XVI, no?
com a representant de Déu, no? Doncs, al contrari, 200 anys després, a Iran es fa una revolució i estan buscant el Shah, no? El rei d'Iran, com el símbol de poder sense Déu. Doncs dues evolucions realment molt diferents en aquestes dues zones del món, però aquestes evolucions s'ha d'explicar a través, no, d'aquesta relació complexa que existeix entre el concepte de la modernitat i la reacció dels musulmans. És molt important de recordar-se que sempre les reaccions de la societat musulmana cap a la modernitat no ha sigut homogeni. En quin sentit? Que en principi, sobretot a final del segle XVIII i principi del segle XIX, doncs, quan parlem de la modernitat, doncs hi ha dues reaccions, dues actituds oposades. Una actitud que està dominada per la por, no? Doncs una modernitat que està considerada com una agressió externa i una amenaça per la cultura musulmana. Però també hi ha una altra actitud que està dominada per la fascinació, no? Doncs accepten aquesta superioritat d'Europa moderna sobre el món musulmà. Doncs per això hi ha realment dos moviments paral·lels que es creen. Doncs, si us recordeu, si en sabeu, a l'imperi otomà hi va haver unes reformes que estan conegudes com tanzimats. Doncs aquestes reformes tenien per l'objectiu d'actualitzar-se, no? Inspirant-se del model occidental, inspirant-se de les pautes de la modernitat, d'actualitzar el seu sistema. Doncs, o hi va haver altres moviments de renaixement, que en àrab el Nahda. No? El Nahda era un moviment de renaixement literaris, culturals, que s'inspiraven de la modernitat per actualitzar la seva cultura. Però, d'altra banda, sobretot al final del segle XIX i principi del segle XX, hi ha un corrent, un moviment panislamista que mira més la modernitat en concepte de l'amenaça. No? Doncs és una amenaça contra els musulmans, i si els musulmans han perdut, no, aquesta guerra contra l'Occident, no és perquè no s'han modernitzat, és perquè no practiquen bé la seva religió i perquè s'han allunyat de la seva religió. D'acord? Doncs, amb aquestes dues reaccions al segle XX van tenir evolucions diferents. Doncs, una part d'aquesta evolució van veure que són els règims autoritaris inspirats pel nacionalisme de l'estat-nacions moderns, no? Doncs, que s'inspiren dels models occidentals, però només en forma, no? Agafen unes dimensions de la modernitat, sobretot la seva dimensió més opressiva, per implementar-los en els seus nous règims. Però, d'altra banda, tenim moviments islamistes que apareixen en aquella època per resistir contra el model occidental i resistir contra les forces colonials. Doncs, hi ha 3 generacions dels moviments musulmans que apareixen al llarg del segle XX. Doncs la primera generació, que és una resistència a la presència colonial, és aquest moviment panislamista que sobretot està molt representat per les idees de Sayyid Jamaluddin Afghani, Muhammad Abduh, i després més endavant Hassan al-Banna, els germans musulmans, no? Tota una generació de 30-40 anys, no? Des del final del segle XIX fins als anys 30 i 40. Doncs aquí la idea és de resistir a la força colonial occidental i utilitzar l'islam com una guia per fer aquesta resistència. I després hi ha una segona generació dels moviments islamistes que aquesta vegada apareixen a partir dels anys 50, 60 i 70, que són islamistes que volen resistir als èlits nacionalistes dels països del Orient Mitjà. En quin sentit? Que la majoria d'aquests països, malgrat les seves promeses, no? Per la justícia social, per la llibertat i moltes altres promeses, finalment creen aquests sistemes tan rígids al nivell, no? de gestió de la política que es caracteritzen per autoritarisme. Doncs aquí hi ha una nova generació dels musulmans, dels moviments islamistes, que volen resistir a aquest autoritarisme dels èlits nacionalistes i interpreten que aquests èlits no han pogut
fer una ruptura cultural i simbòlica amb el món colonial. Hi ha una dependència que segueix existint entre el món musulmà i el món occidental, i aquests elits nacionalistes estan, no, els que impedeixen una independència total del món musulmà envers dels països occidentals. I després hi ha una tercera generació dels moviments islamistes que coneixeu la majoria de vosaltres com a exemples, no? Tot que és Al-Qaeda, Daesh, no? Que són, en conseqüència són les conseqüències d'un canvi d'equilibri de la relació de poder després de la Guerra Fred, sobretot dels anys 90, que genera, no, uns nous moviments que tenen un caràcter molt més internacionalista, no? I molt més internacionals. No? Doncs aquí, d'una banda, estan contra l'intervencionisme i l'unilateralitat de la primera potència mundial, els Estats Units, de l'altra banda, contra els seus règims àrabs que, en certa manera, estan considerats com col·laboradors dels americans. No? Doncs, d'una altra banda, la tercera, no? Aquesta tercera generació també vol mostrar que les primeres generacions, no, dels seus competidors islamistes, germans musulmans, no estan capaços i no tenen credibilitat, no, per fer front a aquesta nova invasió del món occidental amb el lideratge dels americans. Doncs què estem dient? Que l'Orient Mitjà apareix, l'inventen, doncs tenim règims autoritaris, però també tenim uns moviments islamistes que amb característiques diferents evolucionen al llarg d'aquests règims autoritaris. Però hi ha altres actors importants que ens ajuden molt a entendre les dinàmiques actuals de l'Orient Mitjà, que són els actors no estatals. No? Doncs, que més enllà dels estats, esteu veient quan parlem d'Afganistan, quan parlem d'Iraq, quan parlem de Síria, quan parlem de Iemen, sempre parlem dels estats, però també de molts altres grups i organitzacions que no són els estats, però que tenen molt poder, estan actuant en aquestes zones i fins i tot gestionen territoris i són una font de debilitat dels estats d'aquesta zona. Doncs, aquí no, podem donar molts exemples, no? Des de Hamas, Hezbollah, els kurds i diversos altres grups. No? Doncs és molt important d'entendre el paper central d'aquests actors no estatals que normalment les seves característiques habituals que són grups que operen fora del control de l'Estat i utilitzen la força per assolir, per arribar als seus objectius. No? Doncs tenen les seves accions militars són irregulars, contràriament a les activitats, no? de l'exèrcit regulars, i doncs, normalment tenen denominacions molt diferents. De vegades, no? Quan parlen dels actors no estatals, per uns són moviments d'alliberament, són lluitadors per la llibertat, i pels altres són revolucionaris, pels altres són rebels, insurgents, terroristes. No? Doncs, però aquests actors no estatals tinguin el nom o els adjectius que utilitzen per ells, finalment tenen una importància primordial, no? En els jocs polítics de la regió. Aquests actors, més enllà de les armes, sí que tenen altres característiques. No? Tenen vincles amb els territoris físics. Doncs, només tenir armes, un grup no pot controlar, no? Aquestes zones. Doncs tenen una identitat, no? Estan propagant una identitat, subministren els recursos. Doncs tenen relació amb les societats en les que s'insereixen. No? Doncs els problemes que generen aquests actors no estatals és que són una amenaça pel concepte de l'Estat, pel concepte modern de l'Estat, no? Perquè normalment, tradicionalment, veiem l'Estat com l'únic actor que té el
monopoli de la violència. No? Doncs aquests actors no accepten aquest monopoli, doncs utilitzen la violència també i són una amenaça no només per a aquest estat, sinó al nivell internacional estan considerats. No? La comunitat internacional sempre està preocupada, no? per l'existència, no? Està inquieta, no? per l'existència d'aquests actors no estatals. Doncs, dient tot això, vull arribar a aquest gràfic, que és molt simple, però bueno, en certa manera vull resumir una mica, no? Per mi, des de la meva perspectiva, no? La relació que existeix entre els estats i les societats. No? Doncs jo crec que s'ha d'utilitzar les societats en aquests països i no la societat. No hi ha una societat irània, no hi ha una societat turca. Hi ha societats que viuen a Turquia, hi ha societats que viuen a Iran. Però amb la ideologia del nacionalisme modern doncs hem tingut aquesta tendència, no? d'eliminar aquestes diferències i d'homogeneïtzar, d'imposar, no? un model. Doncs aquí esteu veient doncs, la majoria dels països de l'Orient Mitjà doncs, tenen aquesta tendència, no? de tenir règims polítics o autoritaris o estats que són fràgils. No? Doncs quan són autoritaris, normalment els actors no estatals, que siguin minories religioses, ètniques, grups amb ideologies diferents, tenen aquesta tendència de destruir l'Estat. No? O hi ha alguns moviments de reformes dins que intenten de reformar, però tenim pocs exemples que han aconseguit a través de reformes de canviar la naturalesa de règims autoritaris, no? aquesta zona. Doncs, de l'altra banda, quan aquests estats, que en una època de la història potser que són autoritaris i tenen força i tenen estabilitat, quan entren en un moment de fragilitat, doncs els actors no estatals tenen aquesta capacitat de substituir aquests estats. En quin sentit? Doncs el que esteu veient, no? A Síria, què ha passat? Doncs, o a Iraq, no? El que passa, bueno, utilitzem la força, no? Els militars per controlar la societat, per controlar els recursos polítics i econòmics de la societat. Una vegada que hi ha una crisi dins d'aquest sistema, doncs, i aquest sistema autoritari no és capaç d'autoreproduir-se, doncs el que fa és generar que els altres actors no estatals tinguin aquesta ambició, aquesta voluntat de substituir l'Estat. No? Per això, doncs, l'aparició dels nous models, dels nous actors no estatals és molt ràpida en aquesta zona. Doncs, al moment que l'Estat tingui un moment de debilitat, doncs és molt fàcil que els actors no estatals intentin de substituir-lo. Doncs, en aquest tipus de societat, normalment, de moment aquest concepte no sé si existeix o no, però preparant aquest diapositiu per avui, m'ha ocorrit un concepte d'estat pastoral. No? Doncs, la relació de l'Estat i la societat en aquests països doncs, és una relació que no està basada en els drets de ciutadania. No? Donc, està basada en el tema està basada en la cura, no? en la cria dels ciutadans domesticats. No? Doncs els ciutadans no tenen drets, sinó realment si hi ha algunes obligacions de l'Estat és perquè l'Estat està fent un favor, no té deure, sinó només fa favor a la població. Doncs el poder en aquest forma d'estat, no, està organitzat al voltant d'interessos d'una minoria o d'un grup dominant. No? Per això és molt fàcil que aquest tipus d'estat doncs, es transformin en estats de bàndits, no? doncs, que controlen fins i tot recursos legals i il·legals. No? És molt fàcil de veure la relació entre aquests estats, a vegades amb molts grups criminals. No? Des de Turquia fins a Iran i fins a Iraq hi ha molts exemples. No? Als anys 90 va sortir després d'un accident que hi va haver, doncs hi ha un grup mafiós, no? Hi ha un líder d'un grup mafiós que estava perseguit per la policia, doncs s'ha trobat en un cotxe mort al costat del xef de policia d'Istanbul i uns polítics molt importants de Turquia, i es veu que hi havia un vincul molt important entre l'àmbit polític, econòmic i màfia, no? A Turquia. Hi ha molts exemples, molts països d'Europa, molts països de l'Orient Mitjà, que finalment l'Estat es transforma, no, en actors que actuen com bandits, més que realment actors responsables. No? Però tot no es resumeix en això. No? Doncs,
Dient tot això, doncs, què ha generat tota aquesta situació? A través d'aquests tres factors, no? Estats opressius autoritaris, doncs, l'evolució de l'islam polític i dels moviments islamistes i els actors no estatals de naturaleses diferents, que siguin religiosos, grups ideològics, d'esquerra, nacionalistes, grups que defensen els interessos dels grups ètnics. Doncs ha generat una situació de crisi permanent que estem veient. No? Aquí doncs, esteu veient, si mirem el segle que ha passat des de la Primera Guerra Mundial fins ara, doncs esteu veient la quantitat, no?, de conflictes i de militars i civils que han aparegut en aquesta zona del món. No? Doncs, d'una banda, tenim una centralització administrativa, econòmica i política que volen homogeneitzar tot, no? Cultural, social, però i que això genera una filosofia molt securitarista, no? Que veu la seguretat com el punt fonamental de la política. No? Doncs la política es militaritza i en aquest context és molt fàcil de veure la quantitat de cop d'estats que s'han fet en aquests països. Aquí he donat només uns exemples, no és complet, no? Aquesta llista. No? Des d'Iran, d'Iraq, de Turquia, de Síria, Afganistan, tenim cop d'estats, no? Perquè finalment la seguretat és el tema central d'aquests estats. I després, a part d'això, tenim els conflictes entre els països de la regió que sorgeixen, perquè finalment aquestes fronteres, tot i que són artificials, però al llarg de temps creen la seva pròpia realitat social i política. Doncs després d'un cert moment, les fronteres entre Síria i Iraq ja tenen sentits. Tenim sirians i iraquians. M'imagineu, a principis del segle XX no hi havia aquestes fronteres i la gent no tenia aquestes impressions, no? Aquesta diferència. Però finalment, aquests estats, tot i que tinguin moltes similituds, doncs finalment entren els conflictes perquè hi ha interessos nous que es creen i a través d'aquests interessos nous esteu veient la quantitat de guerres que han existit i existeixen encara. No? I a part d'això, els conflictes que, entre els estats no estatals i les minories, sobretot el tema de conflicte kurd i un conflicte entre Israel i Palestina, que són dos conflictes majors que han durat dècades i encara segueixen influint sobre la situació de l'Orient Mitjà. I no parlem de les guerres civils, des del Líban, de la revolució irània, la guerra civil iemenita, iraquia, síria, tot això. Doncs, resumeixo d'on he començat i on he arribat. Doncs, la meva idea era demostrar aquesta evolució, sobretot insistir sobre els factors més importants, que és la naturalesa dels règims polítics, el segon és el paper dels moviments islamistes i el tercer, el rol dels actors no estatals. Doncs aquests tres factors finalment han generat una situació de crisi permanent que encara segueix. Doncs, a veure, jo normalment havia preparat un resum de l'estat dels conflictes actuals. Ho explico molt ràpid de 4 països abans d'explicar els reptes. No? Doncs l'Iraq, la majoria de vosaltres ja sabeu l'evolució d'aquest conflicte fins ara, doncs no vull resumir tots els detalls, però vull insistir sobre les dificultats actuals de l'Iraq actual. Doncs després de 2003, de la invasió americana, doncs hi va haver una època molt difícil pels iraquis, fins 2007 sobretot, que tenien molta inestabilitat. En 2007 hi van haver dos factors primordials que van influir sobre l'estabilització de l'Iraq, que eren l'augment de les forces militars americanes i després la voluntat dels àrabs sunnits per participar al procés polític. Doncs aquests dos factors van influir que finalment van generar una certa estabilitat fins 2011, on dos esdeveniments importants van canviar completament aquesta estabilitat. Doncs un era que, en 2011 es van retirar els americans i van crear un buit polític a Iraq. Les forces americanes van retirar d'aquesta zona, però també el segon fenomen que està molt relacionat amb l'actualitat és la primavera àrab. Doncs el que passa en la majoria dels països àrabs, doncs comença a Iraq també a crear unes noves reivindicacions i moviments a nivell intern. Doncs això desestabilitza
la situació d'Iraq. Doncs no parlo, no, de tot el que ha passat des de 2011 fins ara, insisteixo sobre els reptes més importants que existeixen a l'Iraq actual. No? Doncs la primera és el tema de la cohesió interna d'Iraq, perquè finalment l'Iraq està composat és un país composat de diverses comunitats, no? I aquestes comunitats doncs, tenen molta dificultat, no, de sobrepassar a les seves diferències i decidir de conviure junts. No? Fa mesos que no poden formar el govern. No? Doncs, sobretot, les tensions que existeixen entre els kurds i els iraquis, però també els àrabs, però també les tensions entre els àrabs sunnites i els àrabs xiites. No? Doncs, un dels punts fonamentals per la reconstrucció d'Iraq, no? I la creació o la consolidació d'un sistema més cohesionat és aquesta divisió profunda que existeixen, no? Entre aquests tres grups. No? El segon, bueno, és després de tants anys de dictadura de Saddam Hussein, però també després de la invasió americana, doncs estem veient que el teixit social, no, d'aquesta societat està completament destruïda. No? Doncs ja des de fa temps, no, estan vivint una violència, que aquesta violència de vegades el seu origen ve de l'Estat, de vegades ve de les forces estrangeres, que ha generat una forma d'interrupció social. No? Doncs, i l'aparició de l'Estat islàmic en 2014 ha regenerat, no? Ha complexificat, no? Aquesta destrucció dels teixits socials. Doncs, realment, la pobresa, el tema de l'educació, el nivell de pobresa és molt alta, el tema de l'educació és una situació molt, molt greu. Doncs, i els costums tradicionals i conservadors encara segueixen els seus camins. Doncs, estem davant d'una societat que mai no s'ha construït. No? És una pretensió una mica radical. Però què estic dient? Que l'Iraq actual, com és la conseqüència d'una decisió externa, la seva creació, fins ara no ha aconseguit crear una societat homogènia, no? Amb un sentit de convivència. Doncs pot ser que us sembla una mica raro, però des de 2003, després de la invasió americana, sí que han tingut una mica més d'oportunitat per aquesta reconstrucció, perquè ara tenen una base legal que és més democràtic, que els permet de crear aquesta societat, però els costums tradicionals i els interessos tradicionals i conservadors impedeix, no, aquesta renovació del seu sistema. No? Doncs que per això sempre està un repte de governança. No? Doncs té una nova Constitució que és molt democràtica respecte a les constitucions dels altres països de la zona. No? Doncs que és una Constitució que la seva direcció política inclou tots els segments de la seva població. Hi ha eleccions lliures, no? Hi ha una llibertat d'expressió, en certa manera. Tenen accés al món extern, no? Tots els canvis que s'han fet després de 2003. No? Però aquest panorama polític encara queda molt dèbil, molt fracturat, perquè hi ha un fracàs, no? Un fracàs del poder polític per crear realment un sistema cohesionat que pugui fer front a la complexitat de la situació actual. No? Doncs això es veu clarament. No? En 2014, l'exèrcit iraqui, malgrat tots els seus recursos, eines militars i consells de l'exèrcit americà, no han aconseguit resistir a la ciutat de Mosul contra 3.000 militants de l'Estat islàmic. No? Doncs, entre 60 i 80.000 militars iraquis van fugir d'un grup de 2.000-3.000. Doncs, què estem dient? Que realment encara queda un sistema minat per autoritarisme i la corrupció i encara impedeix la construcció d'aquest sistema. Doncs després, vaig una mica més ràpid, potser,
parlo de Síria i després els altres països que havia preparat els deixo per deixar-vos una mica més de temps per preguntar. El tema de Síria, bueno, que podem qualificar-lo, no? La drama més, el desastre humà més gran del segle XXI, fins ara. Doncs que ha deixat mig milió morts, no? 2 milions de ferits, 5 milions de persones que van fugir al seu país, del seu país, 7 milions desplaçats interns, no? L'esperança de vida que baixa a 55 anys, 80% de la gent que viu en pobresa, doncs ja estem, no, davant d'una situació inesperada on hi ha un govern que de Bashar al-Assad que vol conservar una franja de terra, no, que està molt poblada i davant d'una oposició que és molt fragmentada, que cadascú reclama, no, la seva autoritat i la seva legitimitat, i després la intervenció de diversos actors internacionals, sobretot en el cas de Síria, sí que el paper dels països de la comunitat internacional ha jugat un paper més important en la continuïtat de la guerra civil, no? Que les dinàmiques internes. Doncs no vull entrar en les teories de conspiració, però realment la dimensió internacional és molt important per entendre la situació de Síria, més que les dinàmiques internes, no? Perquè finalment hi va haver un canvi d'equilibri, no? A nivell dels poders regionals i a nivell de proliferació d'armes i d'ideologies transnacionals d'aquesta zona que han complicat molt, no? Doncs unes protestes que reclamaven la democràcia, més llibertat, doncs finalment han arribat a un punt de guerra civil, no? Nefasta que ningú no controla ara, no? Doncs no parlo d'Iran i de Turquia, de moment si sorgeixen les preguntes explicaré, no, a aquests dos països també. Però jo vull concentrar-me sobre 4 reptes principals, la majoria d'aquestes zones, no? Doncs el primer repte per mi seria el repte de la governança, no? Doncs hem parlat, no? Són règims que la majoria, no, tenen un caràcter molt repressiu, que, bueno, normalment són molt lluny del model que nosaltres podem imaginar dels models democràtics, no? Doncs per això han creat una zona que en principi és molt militaritzada i brutalitzada, no? Doncs és una de les zones més militaritzades del món, sense exagerar. Doncs les rivalitats ideològiques d'aquesta zona, no? Doncs que influeixen molt sobre la capacitat de governança de cada règim. Què estic explicant? Que doncs, hi ha conflictes entre l'Aràbia Saudita i l'Iran, entre la Turquia i Emirats, entre la Síria i la Turquia. Doncs què passa? Doncs cada país, quan entra en conflicte amb els altres països, doncs el que utilitza és desestabilitzar al nivell intern l'altre país. Doncs debilitar la capacitat de governança dels altres països. Doncs aquesta interferència de diversos països en els afers interns dels altres països doncs, ha generat finalment una situació de complexitat de governança que finalment hi ha pocs països que ara podem qualificar d'estable en el seu sentit real, no? Doncs després el tema de polarització, no? Doncs són societats fragmentades. Jo he parlat de l'exemple d'Iraq, però finalment són societats que a diferents nivells, no? A nivell de les identitats col·lectives que tenen, a nivell de les desigualtats socioeconòmiques, són societats molt fragmentades. Doncs hi ha molta desigualtat en aquests països, doncs no cal entrar a buscar, no, les xifres, però el que és important que aquestes fragmentacions, aquestes polaritzacions s'estan creixent encara més, no? Cada vegada les línies que diferencien, les línies que marquen les fronteres entre diferents grups ètnics, entre regions, fins i tot entre diferents classes socials i ara gènere, no? Doncs cada vegada estan més marcades aquestes línies. I doncs hi ha una fragmentació al nivell social i cultural en aquests països que té una capacitat molt important de
de generar nous conflictes i noves dinàmiques de conflicte. I després, doncs, el tema de control estranger. Doncs, normalment és la variable preferida, no? La majoria de les anàlisis, que és culpa dels altres països el que està passant en aquests països. Però el que jo vull insistir aquí, no vull repetir, no? Tota aquesta influència dels poders estrangers i ambicions globals que els altres països tenen en aquesta zona. El que vull insistir és el fet que després de la Guerra Freda, el que va passar, doncs, als anys 90, els Estats Units es va transformar a l'únic actor, no?, de l'Orient Mitjà, quasi, no? Doncs superpotent, superpoder de l'Orient Mitjà. Doncs aquesta situació va durar fins al fracàs dels americans a Iraq i en molts altres llocs del món que ja no controlaven les conseqüències de les seves actuacions. Doncs, a poc, a partir dels anys 2003, 2004, 2005, ja són els russos que entren, no, en el joc i cada vegada tenen més interessos, per diverses raons. Doncs, que se podrien explicar, no, com la preocupació dels russos per la seva seguretat interna, no, pels objectius econòmics que tenien, per la guerra geopolítica que tenien amb els americans, perquè finalment cada pèrdua dels americans està considerat com una lògica de suma zero, no? Doncs si els americans perden, doncs nosaltres som guanyants, no? Amb aquesta lògica, els russos cada vegada han intervingut més en aquesta zona, doncs han ajudat també la militarització d'aquesta zona. Doncs aquests interessos, doncs, finalment els americans, amb Barack Obama i actualment amb el Trump, doncs amb Donald Trump, doncs ja no tenen aquesta pretensió de superpoder que volen gestionar tots. No? Doncs ara hi ha un buit polític. Doncs els russos tampoc no estan tan interessats, no, a intervenir de manera profunda. Sí que tenen aliances estratègiques amb els països més forts, no? Més importants de la zona. Des d'Iran, Turquia, Israel, no? Egipte, doncs tenen bones relacions amb la majoria dels països, no? de l'Orient Mitjà, però sense anar més enllà, no? Doncs buscant els seus interessos geopolítics i econòmics. I després hi ha una importància cada vegada més de la Xina que més a nivell de la inversió en la infraestructura i sobretot les relacions econòmiques que està jugant un paper central. Però tot aquest desequilibri que existeix a nivell internacional, finalment la seva traducció a l'Orient Mitjà ha generat una situació de buit polític, no? Que ningú no controla la situació, però tothom intervé en la zona. No? I després, finalment, vull acabar la meva presentació amb una altra dificultat que actualment, no, la zona s'està enfrontant, però en parlem molt menys, no? És el tema de l'aigua i de recursos naturals. Donc, no oblidem amb aquesta nova situació. També, als anys 70 hi va haver un canvi molt ràpid en la importància que els països de l'Orient Mitjà, sobretot els països que tenien petroli, no? Van poder tenir a l'economia mundial. Als anys 70, amb la crisi, no? Dues crisis que es van produir al món occidental i a Japó, doncs el preu de petroli va augmentar ràpidament. Doncs aquests països, no, que tenien reserves de petroli, doncs de cop i volta van tenir una importància, no? Primordial a l'economia mundial. Doncs, però actualment cada vegada més aquests recursos fòssils i recursos, no? El petroli està perdent el seu paper i podem imaginar, amb aquesta nova situació, amb aquesta epidèmia que estem vivint, en el futur també tindrà menys importància el petroli en l'economia. Jo no soc expert de l'economia, però podem imaginar que tindrà menys importància i ara veient que aquests països, no, són països normalment a nivell econòmic molt dependents de recursos de la venda del petroli, ara amb el preu de petroli està en una crisi molt important i molt significatiu. És una part de la història, però també aquestes zones normalment són zones molt seques i cada vegada amb els canvis climàtics estem veient una nova complexitat i una nova realitat que estan afrontant, no, la gent que viuen en aquests països. No? Els conflictes de l'aigua són molt centrals des de fa temps, des dels anys 60 a 70. Doncs sobre el tema de l'aigua és central, però es parla molt poc. Doncs ara, cada vegada, amb el canvi climàtic, doncs s'està agreujant, no? L'escassetat d'aigua i en gairebé tots els països de la regió.
Doncs hi ha immigracions que s'estan produint, la gent que es desplaça d'aquí i d'allà. I aquesta escassetat d'aigua no només té importància per al desplaçament de la població, mirant que l'economia d'aquests països també està molt dependent de la seva producció agrícola, doncs la majoria de l'aigua s'utilitza per la producció agrícola, doncs s'estan enfrontant realment a una situació molt complexa. Doncs la gent està perdent el seu arrel a nivell econòmic i no té recursos per sobreviure a les seves zones natals. Doncs s'estan desplaçant a grans ciutats que no tenen capacitat per donar recursos a aquests nous desplaçats, doncs realment la gent es desplaça cap a fora. Doncs finalment, són els 4 reptes més importants que podem citar en aquest moment. Doncs, tot el tema de gestió d'epidèmia i tot això no vull entrar. Si surten a les preguntes, sí que podríem debatre. Doncs, moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs, he parlat gairebé una hora. Doncs, a veure si teniu preguntes. Totes les preguntes, comentaris, els comentaris són benvinguts. Moltes gràcies, Masud. Et fem arribar aquest aplaudiment virtual. Jo crec que el més interessant... Ha estat tota la ponència molt interessant, però la reflexió de tot plegat, almenys la que jo n'extrec, així la primera és la importància d'entendre els conflictes en profunditat històrica. Perquè molts cops la informació que ens arriba és molt esbiaixada, vivim de la notícia diària que ens n'oblidem cada 10 minuts i tenim com unes imatges estàtiques de les societats i dels països, no? I això ens porta a fer uns anàlisis molts cops polítics que tenen una mirada molt curta, però també una manera d'afrontar els propis projectes d'organitzacions no governamentals o de tota la solidaritat internacional amb una mirada, diguem, molt contemporània, molt de foto fixa, quan en realitat hauríem d'estar pensant què hi ha al darrere, quina és tota aquesta complexitat i diversitat històrica, social, cultural, religiosa de tots aquests països i potser